Aquesta és la ciutat de Vila-real, a la comarca de la Plana Baixa. I aquesta l'escultura situada en una de les seues entrades principals. La figura que veiem, al igual que moltes altres existents a les comarques de Castelló, són definides com escultures que volen representar l'ànima d'aquelles persones que amb el seu esforç i dedicació han fet de la ceràmica un producte internacional. Sent el motor de l'economia local i clau en el creixement perquè les ciutats de la Plana tinguen una major qualitat de vida. Però què significa realment que una ciutat industrial com aquesta puga tenir major qualitat de vida? Vila-real i en general les poblacions veïnes com ara Onda, Castelló, Almassora o l'Alcora provenen d'una llarga tradició taulellera. Però és arribats a la segona meitat del segle XX quan els bons resultats econòmics del sector agrícola, i en especial de la taronja, permeten una sèrie d'inversions importants que espenten el sector ceràmic a aconseguir noves cotes de productivitat, qualitat i professionalització. Avui en dia, el sector ceràmic produeix més de 600 milions de metres quadrats, mou més de 4.200 milions d'euros i atrau gran quantitat de moviments migratoris que venen seduïts per aquesta terra que promet una gran oferta de treball. Irònicament, la taronja, motor d'aquest canvi, és avui un sector en perill. L'activitat agrícola, cada volta menor pels baixos preus que es paga per la taronja, no sols és un fet perillós per als propis llauradors, sinó que l'abandonament dels conreus, l'absència de tarongers i altres tipus d'arbres, a causa de la poca rendibilitat, perjudica a tots, ja que obliga a suportar un aire cada vegada més contaminat. Per tractar de frenar aquesta realitat, Toni Albert i Àfrica Bobaira són les dues persones que estan al capdavant de la Plataforma contra la Contaminació i la Federació d'Associacions de Veïns respectivament. La seva dedicació desinteressada ha ajudat a traslladar a l'opinió pública la necessitat d'un major control de les emissions atmosfèriques. La plataforma se constituís a finals de 2001, en novembre del 2001, gràcies a la participació d'una sèrie de gent, d'Alcora en aquest cas, on, vistes els problemes de salut d'un col·lectiu de xiquets, la majoria de xiquets que van al pediatre amb problemes de salut, sobretot respiratòria, decidissin fer un escrit a l'Ajuntament, a l'alcalde d'Alcora, demanant-li un estudi epidemiològic de la relació que pugui haver d'aquestes malalties dels xiquets en la contaminació atmosfèrica del poble. Abans que la Plataforma No a la Contaminació es constituïra, hi havien 192 focus emissors declarats. Després de les denúncies fetes per la Plataforma, hi havien vora 2.000. És a dir, més de 1.800 fumerals no tenien llicència d'activitat. La prova definitiva és aquest informe del Consell Superior d'Investigacions Científiques, que mai s'ha fet públic. De fet, una clàusula de confidencialitat tractava en un principi d'evitar-ho. En l'informe trobem concentracions de plom, zinc, arsènic i seleni superiors al doble establert per llei. També podem veure concentracions de cesi, cadmi i zirconi, que superen en 3, 4 i 10 vegades el màxim permès. I un convidat que no esperàvem trobar, urani. Però com és possible que puguem trobar en l'aire aquest material radioactiu? Des del punt de vista de lo que és la indústria ceràmica, no tinc constància de que s'estigui utilitzant per a res l'urani. El document que veiem, elaborat per la Comissió Europea, considera l'activitat ceràmica com una de les potencialment perilloses per a les persones degut a les propietats radioactives d'alguns dels elements utilitzats. Aquesta és la façana d'una de les més importants indústries ceràmiques que hi ha a Vila-real. Si ens fixem en detall, podem trobar descrits en el que sembla ser una cadena de producció
els principals elements que intervenen en la fabricació dels productes ceràmics. Curiosament, tots els elements que trobem en l'informe sobre contaminació atmosfèrica apareixen, fins i tot l'urani. Ara ja sabem que el vincle entre indústria taulellera i contaminació és molt estret i evident, però ens falta saber quines són les conseqüències per a la salut. Gemma García és llicenciada en químiques. El seu somni sempre era treballar en un laboratori i ho va aconseguir. Durant gairebé 10 anys va treballar en els laboratoris d'una empresa ceràmica, fins que un dia, en uns anàlisis rutinaris, va fer un descobriment. Pues a raïs d'un anàlisi rutinari en la faena, com es fan tots els anys, pues el meu nivell de plom, després d'haver estat uns mesos de baixa, pues havia tornat a augmentar. Entonces no era molt normal. Pues jo aparentment me trobava bé i un dia, fent un esforç físic, resulta que noto un dolor en la part de ronyons, me'n vaig al servici i es comença a sangrar. I a partir d'ahir van ser quan es van donar compte que se m'havia produït una disfunció renal. Josep Ferris és un experimentat especialista en oncologia que ha col·laborat molt de prop amb els treballs d'Àfrica i Toni al capdavant de la plataforma No a la Contaminació, i en especial aquells que tenen a veure en les anomenades partícules PM10, partícules que per al seu pes inferior a 10 micres es filtren a través dels pulmons, constituint un risc per a la salut. L'increment de càncers fonamentalment en la població exposada a agents o contaminants en l'aire que estan catalogats com a cancerígens, com poden ser les partícules, com pot ser l'arsènic, com pot ser el cadmi, com pot ser el plom, incrementa el risc de que la gent exposada pugui presentar un major freqüència de malalties canceroses, tant a nivell respiratori com fins i tot d'altres localitzacions associades en aquests agents contaminants cancerígens. I també alguns d'ells i tal també tenen toxicitat sobre altres òrgans, entre ells l'aparat reproductiu femení. Segons una recent valoració tècnica, amb només un 3% dels beneficis de la indústria ceràmica es podria posar fi al problema mediambiental. Però el sector no està per a aquesta tasca, ja que es troba davant una transformació definitiva. Si a l'inici ressaltàvem que els bons resultats de la taronja van ser per a molts el principal impuls per a la transformació d'una societat agrícola en industrial, és també el sector ceràmic, tal com avui el coneixem, el que ara es troba davant la seva crisi més important degut a la competència dels productes asiàtics i els seus baixos preus. En pocs anys, la qualitat deixarà de ser l'únic tret distintiu, ja que els competidors tindran la mateixa tecnologia produint a més baix preu. Per això, pensar en un producte respectuós amb el medi ambient podria ser també una nova via de diferenciació. Contaminació, pressions sobre els treballadors per la forta competència i més de 25.000 llocs de treball dels que depenen centenars de famílies que viuen però que també respiren l'aire de les fàbriques on treballen. Un cercle viciós del qual s'ha d'eixir. Jo, com en este cas, no puc demostrar que ha tingut que veure el problema que jo he tingut, però a mi me sorgeix una duda molt gran. Entonces, com me sorgeix una duda molt gran en quant a aquesta diferència de nivell i aquesta variació de nivell de plom en la meva sang, pues, ante això n'hi ha que prendre decisions. I les meues, pues, és haver canviat completament de faena, vamos, haver deixat la ceràmica prou lluny de la meva vida diària. Arribats a este punt, és difícil pensar que vivim encara en una terra promesa, mentre gent com Gemma acaba renunciant als seus somnis perquè són incompatibles amb la seva salut. Més enllà del creixement econòmic, tenim un dret. El dret a viure en un entorn saludable.